Busques una perruqueria actual, jove i dinàmica? Anna i Robert Perruquers, molt més que una perruqueria. Un equip de professionals qualificats per aconseguir un sol objectiu, la teva millor imatge. Aconseguim el teu pentinat ideal. Et posem a la última amb els nostres tractaments en manicura i et donem l'atenció personalitzada que estàs buscant. Més de 2 anys creixent al teu costat. Anna i Robert Perruquers, la perruqueria de moda a Banyoles. Reserva la teva hora al 972 58 11 12. No tanquem al migdia.